En els fulletons informatius de la Setmana de la Mobilitat d'enguany, l'Ajuntament ha adjuntat un xec descompte de 10 euros per la compra d'un candau rígid en forma de U. Aquest tipus de candau és més difícil de serrar i, per tant, dificulta que s'obstreguin les bicis que utilitzen aquest sistema. Pues, perquè siguin més segurs doncs, amb la gent que fa servir les bicicletes. Sigui més segur perquè és molt més difícil de serrar. Sabem que els convencionals doncs, es tallen amb facilitat. Aquest xec descompte es pot validar a l'Oficina de l'Atenció al Ciutadà i efectuar la compra a les botigues de motocicletes de la vila. L'Ajuntament preveu repartir uns 50 xecs descompte. Nosaltres tenim doncs, números d'altres ajuntaments i evidentment és un tema que ha anat a més. No? Roben les bicicletes, hem de suposar doncs, que se'ls emporten a altres pobles o se'ls emporten fora de Catalunya i és molt difícil doncs, el seu seguiment per poder-les recuperar. Actualment estan comptabilitzades unes 50 bicicletes robades i 12 recuperacions per part de la policia local.